partir del bestiari històric, malgrat el seu posat solemne i mirada penetrant. Les primeres referències es remunten al 1424, quan consistia en homes disfressats amb pells i cavalleres. Tot i que per la canonització de Sant Raimon de Penyafort l'any 1501 ja era una figura amb carcassa i corona. Se'l cridava el gremi de banquers, que tenia una capella a la parròquia del Pi, coneguts amb els lleonets perquè duien màscares de lleó, i eren els encarregats de portar la figura i els cavallers on dansava quan s'aturava. Ja al segle XX, l'Associació d'Amics dels Gegants del Pi encarrega la recreació de la figura del lleó i l'entrega durant la processó de Corpus del 1993. Com ja ara fa segles, el lleó és el representant del poder terrenal i, juntament amb l'àliga, és l'element més solemne del bestiari. Segons diu la tradició, se li tira una moneda a la boca, dins seu sona la campaneta i la figura balla dolçament. En l'actualitat, només desfila en les diades més tradicionals. El ball del lleó és una dansa solemne del gegant i elegant amb un toc de manera. La música és de Jordi Fàbregas i la coreografia d'en Xavier López, corregint, doncs, amb el ball del lleó de la ciutat.